passaràs, guanyaràs. Silbant, silbant, tu tens poder. El més valent de tots ho seràs. Creua muntanyes i vall, busca emoció i aventura. Corre molts riscos i grans perills. Silbant és així, ell no s'atura per res. Prepara't sempre a ajudar. Lluita amb ganes per salvar tota l'humanitat. Silbant, silbant, fort i tenaç, amb les passades guanyaràs. Silbant, silbant, tu tens poder, el més valent de tots tu seràs. Silbant, silbant, amb tu estarà un gran mag que tu et guiarà. Barreja amb màgia i poder, i amb l'ajuda del bé, les forces del mal l'has de guanyar i el món poder salvar. Les forces del mal has de guanyar i el món poder salvar. Senyors, però aquí es detesten les visites no anunciades. I jo m'he ofert voluntari per ensenyar-vos una mica d'educació. Primera lliçó, és de mala educació atacar quan l'enemic us està parlant. Bé, ja veig que sou caps quadrats i no feu cas de res. Això ja està. No voleu fer cap pregunta? Què, estimat Limmer, què me'n dius d'aquesta petita demostració? Molt bé, Silbant. Ets el millor guerrer de tots els temps. Sí, sí, ets el millor. I també el més ben plantat. Bé, jo faig el que puc. No, ets el millor, el millor. En Silbant s'havia convertit en un autèntic heroi, però no pas per tothom. El millor, dieu? Vinga, no sigueu ridículs. Quin mèrit té vèncer un munt de ferralla, eh? Però, princesa, aquests ocellots de ferro són molt perillosos. Són esguerros enviats pel mal. Bestieses, Lindmer. Això són contes de la vora del foc. Però, princesa! Tranquil, Lindmer. M'agrada quan es posa així. És tan dolça? Les coses es van complicar quan la fama d'en Silbant va travessar les fronteres del regne. Ei, els del castell! Porto un missatge per al totpoderós cavaller Silbant. Totpoderós? Ha! Aquí l'anomenem el proscrit. Qui li envia el missatge? El meu senyor, el rei de Rusporden. Soldat de guàrdia, abaixa el pont. Va, vinga, Silbant, llegeix el missatge. Admirat i totpoderós cavaller Silbant. Tot poderós? Fascinat per totes les gestes que he sentit explicar de vos, m'he pres la llibertat d'anomenar-vos cavaller honorífic de la meva cort. Comprovat que la història és plena de reis pocasoltes. Espereu-vos, princesa, encara no he acabat. Prego que accepteu des d'ara un sou vitalici de 10 corones. Ja no hi ha guerrers tan destres i valents com vos. I és deure de tot monarca assegurar-se la seva supervivència. Això és increïble. Definitivament, aquest rei ha perdut la xaleta. Si em concedíssiu l'honor d'integrar-vos a les meves tropes en qualitat de comandant en cap, les 10 corones es convertirien en 100. 100 corones! Ja no em queden gaires anys de vida i desitjo que la meva única filla, la dolça Clotilde... La dolça Clotilde? Hereti un regne de pau. Us prego que transmeteu el més aviat possible la vostra resposta al meu correu, firmat el rei de Rusporden.
Això és ridícul. T'estan prenent el pèl, Silvan, que no ho veus. No trobaràs cap comandant en cap que cobri 100 corones. Mireu, princesa, potser el que és ridícul és que em quedi en aquest regne. I sense anar més lluny, també pot ser que els que de veritat m'estiguin prenent el pèl sigueu vos i el vostre pare tractant-me des que vaig arribar com un proscrit. Aleshores, acceptareu l'oferta? No, sempre i quan el rei Carles en persona em demani que em quedi. Que el meu pare et demani que et quedis? Això no ho farà mai. Diana! Vull dir que he fet Diana! Una oferta molt tentadora, potser massa. A veure aquesta lletra... Feia molt que no sorties a cavalcanti. Què vols demanar-me? No, és una insignificància. Us ho explicaré tan aviat com arribem al riu. Ja! Ia! No, noi, no, de cap de les maneres. És cert. Només és un guerrer mediocre. I també el més insolent de tots els insolents. Però també és cert que els pagesos l'idolatren. I a mi què? Si se n'anés a un altre regne, podria estendre's el pànic. M'és ben igual. He dit que no. No li penso demanar aquell proscrit que es quedi. Si se'n va, millor. És dolça, generosa, noble, simpàtica i la més bella entre les velles. Sí, senyor. Sí, així és la princesa Clotilde. Doncs si és així, deu tenir un munt de pretendents. Ni un. Assegura que encara no n'ha trobat cap que sigui suficientment ben plantat i valent. Deu ser perquè encara no m'he deixat caure per aquells paratges. Espero que sapigueu guardar un secret. Què us sembla? Uau! Seria capaç de sacrificar el meu propi cap per poder contemplar aquesta femella en viu. Au, prou. No la guardeu! És millor que la deixi al serró. Em podrien tallar el cap per portar això. Va, convideu-me a fer el toc. Em sembla que sé la manera de conèixer-la sense córrer perill de deixar-hi la pell. Sóc tot d'orelles. A veure si puc esbrinar de què va tot això. Oh, ara sí que és del tot impossible persuadir en Silvan. Ah. Oh! Si segueixen llançant pedres, podré construir un lavabo nou al meu palau. En aquest castell tothom passa de tot. Ningú m'havia dit que pedregava. Res d'això, Altesa. Són els camperols. No volen que en Silvan se'n vagi a servir a un altre rei. Pel que es veu, les bones notícies volen, com les pedres. Això, princesa, us semblaria una bona notícia si demano al rei la vostra mà? Però com goseu parlar-me així? Bola de greix! Oh, perdoneu, princesa, jo creia que... Calleu! Però com pot ser? Tanqueu les vostres maleïdes boques, estúpids vassalls! No volem que en Silvan se'n vagi! Visca en Silvan! Visca! Heu de saber que cap guerrer és tan important per justificar aquest escàndol. En Silvan no és imprescindible. Jo sola puc fer front a qualsevol adversitat. Nosaltres ens estimem més en Silvan i no volem que se'n vagi. Sí, que es quedi! Us demostraré d'un cop que jo sóc millor guerrera que el tot poderós i cregut cavaller Silvan. Vinga, Silvan, vull que vagis a per totes. Ja m'agrada anar amb totes, princesa, incloent-hi a vos. Ets odiós, Silvan! Els demostraré que no ets invencible. He estat estudiant la teva forma de combatre i he trobat el teu punt feble. Ostres, de debò que heu descobert el meu punt feble, princesa? Et tallaré la llengua! Ho heu fet molt bé per ser una dona, esclar! A que
quedat demostrat. En Silvan és el millor. Va, no us ho prengueu tan a pit, princesa. Quan me'n vagi, vos sereu la primera espasa del regne. Potser no me n'aniria si vos m'ho demanéssiu. Ah, jo? Demanar-t'ho? Però què t'has cregut? El dia que jo et demani alguna cosa. Els arbres creixeran a l'inrevés i els galls pondran ous. Oh, princesa, m'heu decebut. Jo havia apostat per vos. Au, que et bombin, maleducat. Guàrdies, tanqueu-me uns quants dies per insolent. Potser aquest dia no és tan llunyà, princesa. Una mica de bon caràcter la faria encara més encantadora. Llàstima que hagi de marxar. Psst, psst. Va, desperta. Què passa? És hora de conèixer la dolça Clotilde. Ara? Sí, anem. Vull comprovar si el retrat que m'has ensenyat fa justícia a la teva princesa. Què? Aquest cop tampoc no ho has sentit? Sí, és clar que ho he sentit. Però et ben asseguro que aquest cop no he estat jo. Però què dius? Si era el galop com a mínim d'un parell de cavalls. Cavalls? No seria el soroll que fa el teu estómac quan sopem mongetes? Ei, company, mira que m'enfadaré, eh? A sobre d'amargar-me la nit, ara em farà. Un altre cop. A veure si vas a l'apotecari d'una vegada. Però si jo... T'asseguro que no et penediràs de venir amb mi. En el meu regne no existeixen els hiverns. El clima és molt benigne. Allí fins i tot l'aire té una particular aroma i el cel té un color tan peculiar. Aquest sembla el retrat del paradís. Hi ha qui l'anomenaria així. De tota manera, tornaré sobre les meves passes si el teu país, el teu rei o la teva princesa no em fan el pes. Per descomptat, però juraria que no ens podràs abandonar ni que ho vulguis. Vaja, vaja, algú ens segueix. Aviat arribarem. Què et sembla si fem la nostra entrada a galop? Una idea fantàstica! Yeah! El que pot fer una dona lleugera de roba. Maleït sigui, necessitaria 10 cavalls com aquest per poder seguir-los. Que un rei demani alguna cosa a un proscrit. Quina mera d'heretgia és aquesta? Se'n diu favor. Us prego que demaneu en Silvan que es quedi. Demana-li tu. No em vau educar per suplicar. Però acabes de demanar-me un favor? És que com que sóc tan jove, encara no domino prou bé la tècnica. Jo crec que necessito una demostració pràctica per part vostra, pare. És el vostre deure completar la meva educació. De moment només et puc prometre que pensaré com saps. Com que us agraden els jocs de paraules, penseu què pensaran els que sempre pensen malament si en Silvan se'n va. No hi ha manera ni rastre d'ells ni un trist senyal de pols que m'indiqui quin camí han pres. I el més fumut és que ni tan sols puc dir que els he perdut. Més aviat han estat ells els que m'han perdut a mi. Llàstima que el meu cavall s'hagi trencat una cama. Si no, ja hauríem arribat... Oh! Quiet. Tenies raó. Aquest lloc em resulta estranyament familiar. Què és aquest soroll? Maleït animal! Molt bé, amic meu. Em sembla que tu i jo hem de parlar. Ei, per què agafeu l'espasa? Vull fer-te una pregunta. Tota aquesta història té res a veure amb un tal Tenebres? No, no. Ni tan sols crec que el meu senyor sàpiga pronunciar aquest nom. I llavors, què hi fa en aquest lloc? Respon o t'afaito! No us molesteu, Barbamec. Pel que fa a la casa d'en Tenebres, cert, l'era, però el meu senyor el va derrotar i el va fer fora i va traslladar a la cort a aquest lloc. Ostres, jo no en sabia res de tot això. Per això, meu rei, necessito els vostres serveis per impedir que en Tenebres torni. Quina mena d'instrument toca aquesta bonica melodia? No és cap instrument, és el cant de la princesa. La seva veu és més dolça que la mel. I la seva bellesa més exquisida que un dia de primavera. Anem. Espereu-me. No puc esperar ni un segon més, l'he de veure. Em diu que han agafat aquest camí.
Escolteu, hi ha una cosa que no us he dit. Per entrar-hi us heu de tapar els ulls. Eh? I això per què? Perquè ningú pot veure la princesa si abans no passa una prova de valor. El meu rei ho mana així. Digues, aleshores què haig de fer? Doncs tapar-vos els ulls, baixar les escales i bé, la resta l'haureu de descobrir vos. D'acord, ja està. I tu què fas? M'acompanyes o et quedes aquí? Què? Què ha estat això? Ei, ets aquí? Déu meu, aquesta veu em torna boig, però no pas tant per no prendre precaucions. Baixaré les escales amb l'espasa desenvainada. Sí, sí, no fa gaire que han passat per aquí. Eren dos a dalt d'un sol cavall. Però tot i anant-hi dos, el cavall corria com un esperitat. Dubto molt que els pugueu atrapar. Gràcies, amics. Ja! Com més va, més convençut estic que en Silvan corre perill. Benvingut, Silvan. Acosteu-vos. Ha arribat el moment que us presenti el meu rei. Em puc treure la bena dels ulls? No, encara no. Primer has de passar la prova. M'han dit que ets el primer espasa del regne. Vull que m'ho demostris lluitant amb mi, amb els ulls tapats. Si guanyes el premi serà la mà de la princesa. Si perds, la mort. Acceptes? Sí, m'agrada jugar-me-la fort. Així que només m'has de dir qui dona el primer cop. Per què tens tanta pressa per morir, jovenet? No ho sé, però aquesta veu em sona. Vaja, això està molt bé, jovenet. Veig que la teva oïda és molt, molt fina. A fora hi passa una cosa. Espero que tinguem temps de veure la fi d'en Silvan. Molt bé, has parat el primer cop. Ho dubtaves? Estic segur de saber de qui és aquesta veu, però li seguiré la veta. Maleït, a veure si pares aquest! Oh, no! Per 100.000 fastigosos escarabats infectats! El Limmer ve cap aquí! L'he d'aturar com sigui! Espera't un moment, jovenet. No sents un soroll? Quin soroll? Aquest! Fins mai més, Silvan. L'has perdut i ja saps el que t'espera. Com has aconseguit fer això? Ha estat la meva espasa. És millor que segueixi a peu. Amb la foscor i des de dalt del cavall és impossible veure cap rastre. Qui ronda en la foscor? Vila! Servidora, t'estava esperant ben sonat. En aquests moments el teu amic Silvan comença un viatge cap a l'altre barri convidat pel meu senyor. I jo faré el mateix amb tu. Sí? Ja m'agradaria veure-ho, bruixa arrugada! Et convertiré en una estàtua de pedra. Has trobat la teva veritable personalitat, bruixa! Ara ja sé on és en Silvan. Aniré a buscar el cavall. Prou, fora la vena. Molt bé, toro banyut. Ara tu i jo lluitarem en igualtat de condicions. Tot i així estàs acabat, Silvan. Això s'ha de veure. N'estic ben fart de tot. Sí? Fa massa temps que em fas la punyeta. Bé, per fi en Tenebres podrà fer unes vacances a l'infern amb els seus. Espero que no passi fred. Em sembla que encara em queda una cosa per fer. Fins ara mai no havia tingut l'agenda tan plena. Ei, un moment, no portes espasa. No voldràs lluitar amb mi sense espasa. No ho puc consentir. Seria un infanticidi per part meva. Per què no rius ara? I ara el toc final! Què? Què em dius d'això?
No pot ser! Ostres, això ja no m'agrada gens ni mica! Silvan, ets aquí? Ho sento molt! Ja seguirem un altre dia, tros de ferro rovellat! Lippen, sóc aquí! Vinga, anem! Ja! Ja! I això va ser com en Silvan va tornar al castell després de la seva aventura. Hop! Què? Hi tens alguna cosa a dir? Ah! Ah! Feta cor, ja veig que sí! Ah! Oh! Oh! Veig que em donaran més feina de la que em pensava! Vine aquí! Molt bé, Silvan! Vinga, gairebé és teu! Encara no, princesa! Així, tranquil! Bon xicot! Vaja, per fi ho has aconseguit, Silvan. No ha estat pas la doma més difícil, princesa. Oh, veig que no has perdut el teu posat fetxent de Silvan. Això mai. No sé per què l'hauria de perdre. D'això, ja has decidit si et quedes al castell? No, encara no ho he decidit, princesa. Estic esperant que vos m'ho demaneu. Sí, doncs tanca els ulls. Bé, d'acord. Allí hi ha en Silvan i la Diana. Li demanarà que es quedi? Què mireu, majestat? M'hi jugo el que tu vulguis, Limmer, que la Diana clava un bolet a en Silvan abans d'un minut. El que caurà de la bufetada serà en Silvan. Vinga, princesa, estic esperant. Oh, no m'ho puc creure. Vigileu, majestat! Oh! Auxili, ajudeu-me a Vilaguàrdia! Haig d'entendre això com una petició formal? Només, només perquè et quedis, per res més, és clar. Molt bé, d'acord, princesa. Em quedaré, però m'haureu de convèncer de tant en tant. Oh, ets un cregut, Silvan. Ara no et pensis que... Què? Que... Vés-te'n a l'infern, t'ho diu. Oh, que bé tornar a casa, llar, dolça, llar. I amb aquesta frase d'en Silvan, que més tard utilitzaria en altres civilitzacions i altres llengües, la normalitat més absoluta va tornar al castell. Traieu-me d'aquí!